Bon dia! Des que vaig començar a investigar qui eren els meus avantpassats, sempre he tingut molt clar que tots ells són igual d'importants, tant els de la banda del pare com els de la banda de la mare, fossin catalans o estrangers, rics o pobres, pagesos o nobles, tot i que això últim no ha passat mai. I aquesta és una idea que he defensat també diverses vegades al canal, especialment en el fet que la genealogia, almenys tal com jo l'entenc, no ha de limitar-se només a l'estudi dels avantpassats que porten el nostre cognom, que en la nostra cultura acostuma a coincidir amb la línia masculina directa. En genealogia genètica passa una mica el mateix. Si ens fem una prova d'ADN autosòmic, veurem que totes les branques del nostre arbre familiar tenen més o menys les mateixes probabilitats d'haver influït en la composició genètica, i només l'atzar farà que unes línies destaquin per damunt de d'altres. Però encara que aquestes siguin les més populars, i segurament també les més econòmiques, les proves d'ADN no es limiten només a analitzar els 22 parells de cromosomes autosòmics. Si bé és cert que totes les línies familiars són igual d'importants, i encara que sembli que m'estic contradient amb el que he dit abans, avui ens centrarem en una branca concreta, la línia masculina directa o línia agnatícia, que podem resseguir gràcies al cromosoma Y i que té unes característiques molt especials. El cromosoma Y és un dels dos cromosomes del parell 23 de l'espècie humana, anomenats també cromosomes sexuals. Com el seu nom indica, els cromosomes sexuals són els que determinen el sexe de l'individu i poden ser de dos tipus, cromosoma X o cromosoma Y. Si una persona té dos cromosomes del tipus X, serà una dona. En canvi, si té un cromosoma de cada, un del tipus X i un del tipus Y, serà un home. La diferència clau, des d'un punt de vista genealògic, és com es transmeten aquests cromosomes a la descendència. Una dona, que com hem vist té dos cromosomes de tipus X, transmetrà a la seva descendència un cromosoma de tipus X, però un home, en canvi, transmetrà de forma gairebé íntegra o bé el seu cromosoma X o bé el seu cromosoma Y. Això vol dir que el cromosoma Y passa del pare als fills mascles pràcticament sense canvis d'una generació a la següent, i precisament això és el que el fa tan útil en genealogia genètica. Gràcies al fet que es transmet pràcticament sense canvis al llarg de les generacions, una prova del cromosoma Y ens permetrà saber si dos homes comparteixen un avantpassat comú per la línia masculina directa, encara que aquest avantpassat comú hagi viscut fa centenars o fins i tot milers d'anys. De fet, fins i tot es pot fer una estimació de quan va viure aquest ancestre. Això és interessant perquè ens permet saber si dues persones que porten el mateix cognom estan relacionades, encara que no existeixi documentació suficient. Si el món fos un lloc ideal, faríem recerca genealògica de la manera tradicional, anant als arxius, fins a trobar el primer avantpassat que va portar el nostre cognom, cap allà al segle XI o al segle XII. Malauradament, en la majoria de casos això no és possible i tindrem sort si s'ha conservat documentació suficient que ens permeti arribar fins al segle XVII o al segle XVIII. I aquí és on entra el cromosoma Y, ja que és un marcador biològic que podem vincular a un marcador cultural com és el cognom. En el meu cas, l'avantpassat més antic que tinc documentat és en Miquel Picart, un sastre que va viure a la Seu d'Urgell a la primera meitat del segle XVIII. Més enllà d'això, la documentació s'acaba, o almenys no he estat capaç de trobar-la. Una prova del cromosoma Y permetria comparar aquesta línia amb altres homes que portin el mateix cognom i veure si compartim aquest ancestre en comú o fins i tot trencar la barrera documental i poder anar més enllà en el temps. Així que si mai apareix algun Picart que estigui interessat en aquest tipus de recerca, ja sap on trobar-me. A més, com hem dit, el cromosoma Y es manté pràcticament inalterat en el temps, a diferència de l'ADN autosòmic, que només ens és útil en un rang de 5 a 8 generacions. Això ens permet retrocedir fins i tot més enllà del marc temporal genealògic i situar aquesta línia dins de les grans famílies genètiques anomenades haplogrups, que ens parlen de migracions antigues i d'orígens geogràfics remots. D'això, però, en parlarem més endavant en un altre vídeo. Ara bé, com passa amb qualsevol eina genealògica, aquesta relació entre el cognom i el cromosoma Y no és perfecta, i hi ha situacions en què aquesta relació es trenca. Això pot passar, per exemple, si en algun moment s'ha transmès el cognom de la mare, o bé, en el cas d'una adopció,
o bé si es dona allò que en biologia es coneix com un esdeveniment de falsa paternitat. Són situacions relativament poc freqüents, però suficientment importants com perquè les tinguem sempre presents. Tot això, per descomptat, no invalida l'ús del cromosoma Y en genealogia, però ens recorda que els resultats sempre s'han d'interpretar en el seu context i amb criteri. També cal recordar un cop més que cap prova d'ADN no ens dirà de forma directa qui era cap dels nostres avantpassats, ni com es deia, ni on va viure. I per descomptat no cal dir que el cromosoma no defineix qui som, ni la nostra identitat ni la nostra cultura. Igual que el cognom només descriu una branca d'aquest arbre genealògic, una branca entre moltes. Tot i això, aquesta branca pot ser sorprenentment informativa. Pot connectar famílies separades pel temps o per la distància i també ens pot ajudar a entendre millor com una línia familiar ha arribat fins als nostres dies, perquè un cognom és més freqüent que un altre. En propers vídeos ampliaré alguns conceptes que han anat apareixent i em centraré també en els resultats concrets que podem obtenir. Si voleu estar-ne al cas, no us oblideu de subscriure-us al canal i ens veiem a la propera. Fins aviat!